Era un conill blanc i petit que vivia a un bosc molt gran i bonic. Aquest conill tenia molts amics. Un dia que la mare vigilava des del cau i es va distreure una mica. Els conillets, jugant i saltant, van arribar molt lluny. Com que estaven molt cansats, es van adormir. I en despertar-se van veure que estaven a un prat tot ple de flors i van pensar que era un lloc molt bonic i que una flor bona. Però no era una flor, era una papallona preciosa, taronja i marró que mirava els conills i els va preguntar: «Què feu aquí?» Els conills li van respondre: «Estem molt cansats i espantats. Busquem la mare que és al cau». La papallona, que era molt simpàtica, els va acompanyar a buscar la mare amb altres papallones que eren les seves amigues. Hi havia una vegada un dofí que vivia al mar. Un dia va veure els seus amics que l'anaven a buscar perquè volien anar a jugar. Van jugar molt i molt, van saltar i van fer carreres i es van divertir molt. Però una mica més lluny van veure una tortuga enorme que els mirava una mica trista. Els dofins li van preguntar què li passava. La tortuga va dir que estava molt trista perquè no trobava el camí per tornar a la platja. Els dofins la van acompanyar i la tortuga, molt contenta, va anar a la platja. La tortuga a poc va anar a la sorra, va deixar els ous, els va tapar amb molta cura i va tornar al mar. Per veure els seus amics tan divertits i quedar-se amb ells per sempre. Un dia un àguila que vivia a la muntanya, molt a prop d'un riu, va agafar un peix amb la i el va portar al seu niu.
El peix, quan va veure que estava tan alt, va tenir molta por i li va dir l'àguila: «Sisplau, no em mengis». «D'acord», va dir l'àguila molt sèria, «jo no et menjaré». Es van fer molt amics i l'àguila va retornar al peix al riu i tots dos van estar molt feliços. Un nen que estava a prop de l'àguila els va veure i els va fer una foto. L'àguila va tornar al seu niu de la muntanya i es va adormir. En una selva molt atapeïda vivia una serp a dalt d'un arbre gran i alt. Un dia al matí, la serp va anar a passejar i prendre el sol i es va trobar una mosca gran i verda. La serp, que mai no havia vist cap mosca d'aquest color, li va preguntar: «Tu ets una planta o un animal?» La mosca la va mirar una mica així i li va dir: «Serp, que no t'hi veus bé, potser que necessitis ulleres. Jo sóc una mosca voladora que visc a la selva com totes altres». La serp va preguntar: «Què són les ulleres?» La mosca li va dir: «Les ulleres són un objecte per veure millor». Aleshores, la mosca va acompanyar la serp a l'òptica i li va comprar unes ulleres rodones. La mosca la va acompanyar a casa. L'endemà al matí, quan la serp es va despertar, ja hi veia bé.